Bé, bon dia. Ens trobem avui a la plaça de la Constitució de Vilafranca amb el caporal de la policia local de Vilafranca, el Fran Martín. Bon dia, Fran. Hola, bon dia, Roger. I bé, amb el Fran avui ens acompanya també el Crac, que el Crac és el nou integrant caní de la policia local, una de les novetats d'aquests darrers mesos. I bé, d'on sorgeix la idea d'incorporar el Crac a la policia? Nosaltres tenim aquí una unitat canina de rescat i treballem ja amb diferents gossos per rescat de persones. Des de la prefectura, el nostre cap va veure altres unitats de policia local que en disposaven de gos i li va semblar una bona idea, un bon projecte, i aquí vam donar inici a la unitat de policia local. Perquè quant temps fa que teniu el Crac incorporat? El Crac porta amb nosaltres uns 8 mesos només preparar-lo per entrenar. Ara, a dia d'avui, ja podem considerar que és un gos que està operatiu i començarà a funcionar ja. Des d'avui ja està funcionant. I quines són les tasques en què us pot ajudar? La tasca que es dedica al Crac és a la recerca de drogues. Ell el que fa és buscar drogues en diferents indrets, tant en vehicles com en persones, com locals, en diferents llocs. I bé, perquè pugui fer aquesta tasca, en el moment d'ensinistrar-lo, d'entrenar-lo, quins són els procediments que segueix ell? Bueno, ell, com tot ensinistrament, comencem per una base, no? Hi ha una base que és buscar punt que es diu, perquè és començar a identificar l'olor que ha de buscar amb la seva joguina. Tots els gossos es mouen perquè el que necessiten, el que volen, és la seva joguina. I el que fan és buscar-la. Primer s'associa la joguina amb l'olor que volem que busqui i després es deixa a part la joguina i només es deixa l'olor. I se li premia quan la troba. I el tema de les drogues és un tema realment necessari aquí a Vilafranca? Molt preocupant, molt sovintejat? Bueno, com sempre, hi ha una mica de tot, no? Sí que és un tema necessari perquè hi ha molta, però nosaltres la idea principal és fer conscienciació, volem anar a escoles, motivar els nanos que vegin quina és la problemàtica i després fer-los servir a places o en llocs on hi ha una mica de menudeig perquè això desapareixi, no? Perquè el Crac el que fa és de seguida trobar la persona. Llavors és una mica un concepte de prevenció més que d'intervenció. Hi ha risc de que mossegui la persona? No, aquest menys. El Crac és un gos que, vull dir, havia treballat amb altra gent de Love Horse, que porten nanos amb discapacitats, i ha treballat amb ells. Vull dir que està acostumat a fer diferents treballs amb diferents nanos i ell el poden tocar, poden fer el que vulguin, que no li passarà. És un gos molt, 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 molt noble. I bé, quina és la seva jornada laboral? Perquè, clar, imaginem que 24 hores disponible també ha de descansar, ell no hi deu estar. Sí, ell fa la mateixa jornada laboral que faig jo. Ell treballa els mateixos dies que jo perquè el gos només va amb un guia i ell, pues, depenent del dia, fa una part d'entrenament i una altra part de feina, no? Ens adaptem una mica a l'horari a la feina que demana prefectura, però si no, ell està unes hores al matí i unes hores a la tarda, en diferents dies de la setmana. Hi ha previst incorporar més policies o entrenar més policies perquè també puguin anar amb ell, o és només una cosa molt individual que requereix que vagi amb un de sol? En principi el que es farà és només un individual. Si aquest projecte funciona, després es poden incorporar més guies amb més gossos. Cada gos ha d'anar amb el seu guia, no amb més guies. Però ara el que es vol provar i potenciar és veure, hòstia, aquest efecte serveix, la necessitat envers el municipi és necessari amb un gos o dos, aquí és on estem. Sí que és cert que ell té 5 anyets, ja ha començat una mica gran, i si la unitat continua serà precís de tindre un relleu. Però de moment encara estem en la fase de valorar la necessitat d'ell. I quins terminis, o sigui, ara comença ja, diguem, la seva part més efectiva, la seva part d'aplicar-lo, quins terminis us poseu temporals per veure si realment funciona o no funciona? No ens posem cap termini. L'única cosa és, perquè de vegades la prevenció costa molt de valorar. O sigui, quan és un servei actiu, sí que pots comptar tantes intervencions, tant d'això, tant d'això, surt a compte o no surt a compte. Però valorar el tema de la prevenció és més difícil.
Llavors, és una valoració que, passat un any, ens plantejarem de dir, hòstia, com ha anat a les escoles, ha tingut resposta, el poble està content que hi sigui, serà una mica més subjectiva aquesta valoració. Però, en tot cas, tot això, des de la prefectura, seran els que, amb l'equip de govern i això, els que valorin si creuen que és necessari continuar, si s'ha de millorar, si s'ha d'ampliar, això dependrà d'ells. Perquè, de moment, quina percepció teniu de la seva presència com avui mateix al carrer? Sí, per nosaltres és brutal. O sigui, a part de que és un gos, no és que ho digui jo, és molt maco, però sí que és un dissuasori molt. Estem anant ara a algunes places que ja el coneixen, ja hem fet alguna intervenció i la gent marxa. Vull dir, sense posar-nos encara en sèrio a fer intervencions a diferents locals o indrets que tenim proposats fer. O sigui que per nosaltres molt positiu, només la presència ja fa part de la seva feina. Perquè també a vegades la policia local, els agents policials, sempre tenen una imatge potser controvertida envers la població. Creus que el fet de tenir un gos, que a més se'l veu simpàtic, se'l veu alegre, és un bon gos, us pot ajudar també a tenir una millor imatge? Jo estic convençut de que sí. Jo a dia d'avui estic molt content pel fet de que amb ell hem fet alguna exhibició i això també, i la gent és al revés. Hòstia, quin gos més maco. S'apropen més, o sigui, representa que sóc més bo ara, no? Faig més de bo que en altre moment, tot i que no deixa de ser una eina més que qualsevol dels companys que tenim és un suport que els hi donem amb ells, eh? Però vull dir, sí, és una imatge més afable. Bé, comentaves que el crac ja té 5 anys. D'on ve el crac exactament? D'on ha vingut abans d'estar aquí a Vilafranca? Sí, aquest gos ve de Global Humanitària, és una ONG que està aquí al Penedès i que ja ens patrocina a nosaltres com a unitat canina de rescat, ens patrocina els gossos que per sortir a l'estranger. Nosaltres tenim ara una unitat amb 4 gossos i 4 guies i un sanitari per poder sortir a qualsevol part del món. Llavors aquesta ONG és la que patrocina aquesta unitat i aquest gos ja el tenien allà amb un altre projecte que s'havia quedat aturat. Jo el vaig recuperar perquè va ser, com et comentava abans, una proposta de prefectura i llavors van arribar a un acord i aquest el tenim per la policia i els altres per rescat. I dins el cos policial, com s'ha viscut aquest fitxatge? Molt bé, eh? O sigui, jo estic supercontent perquè tots els agents, qualsevol amb els que hem intervingut, que moltes vegades en sortim dos junts i tal, el crac ha estat molt ben rebut. El consideren un company més, vull dir que estic supercontent i a més ha estat molt ben rebut. I a més la tenen molt bé. Tots sempre li fan coses. Molt bé, Fran. I bé, no sé, ja per acabar, no sé si vols afegir alguna cosa respecte al crac que se'ns hagi pogut escapar de preguntar-te. No, res. Únicament dir que bueno, esperem que sigui un bon company per fer servir aquí la població, que estem encantats de que hi sigui aquí a Vilafranca i que volem que els vilafranquins pues, hi puguin gaudir d'ell, tant sigui amb les jornades formatives que fem, d'exhibicions o del propi feina al carrer. És molt bé, moltes gràcies i que molta sort amb el nou projecte. Gràcies per vosaltres per atendre'm i donar-nos aquesta oportunitat a la policia local. Gràcies, Fran.